La música està composta d'ones sonores que viatgen a través de l'aire. Aquestes ones vibren amb diferents freqüències i amplituds, transportant les característiques del so. Els sons forts produeixen ones de gran amplitud, mentre que els sons suaus es tradueixen en ones de baixa amplitud. La música fa vibrar una membrana anomenada timpà. La vibració del timpà provoca la vibració dels ossos que formen l'oïda mitjana. L'energia del moviment dels ossos es transmet a una estructura en forma de cargol que s'anomena còclea. La còclea és una estructura que conté unes cèl·lules amb cilis i que està plena de líquid. El moviment d'aquest líquid provocat pels ossos fa que els cilis disparin impulsos nerviosos. Aquests impulsos són provocats per diferències de potencial que es transmeten entre neurones. Els impulsos elèctrics s'originen a la còclea i arriben al cervell a través del nervi auditiu. L'àrea del cervell que rep l'impuls és l'escorça auditiva primària, situada al lòbul temporal dels dos hemisferis. Aquí comença la percepció conscient de la música. El senyal musical es descompon en diferents propietats que seran analitzades en diferents regions del cervell. Aquest procés d'activació del cervell passa molt ràpidament. El processament de la música implica moltes àrees distribuïdes al llarg del cervell, que fan que gaudim, cantem, ballem, en definitiva, que ens emocionem.